en aquel sistema tenim una massa 1, una massa 2, en un pla inclinat, on aquests dos cossos estan units mitjançant una corda que passa per una petita corriola, per una petita corriola. ¿Vale? A l'angle és 30 graus, la massa 1 és de 2 kg, la massa 2 és de 5 kg, i el coeficient de fregament cinètic que hi ha en el contacte en aquest cos i la superfície del inclinat és 0,2. ¿Vale? Que en aquests tipus d'exercicis el primer que hem de fer, és dibuixar totes les forces que actuen en el sistema. ¿Vale? Llavors, el que hem de tenir clar és que comencem per aquí, aquí hi ha un pes 2. Aquest pes 2 està... Bueno, d'aquest pes 2 neix una tensió 2-1. Aquesta tensió 2-1, va per aquesta corba, ¿vale? Molt bé. Ara, anem a fer aquesta força en aquest bloc, ¿vale? En aquesta força en aquest bloc, jo tindré un pes 1. ¿Vale? Jo tindré un pes 1. I què passarà amb aquest pes 1? Haurem d'agafar i descomposar-ho. Per què? Perquè fruit d'aquest pes 1, cap aquí surt una normal 1. La normal 1, fixeu-vos que sempre serà perpendicular a la superfície de contacte. Llavors, el que hem de fer ara és construir un sistema de coordenades. Aquí ja tenim aquest sistema de coordenades, ¿vale? Recordeu que aquest angle alfa és el mateix angle alfa que podem dibuixar aquí. Aquest angle alfa d'aquí, del pla inclinat, es correspon amb l'angle que forma el P amb la vertical del eix de coordenada. De tal manera que nosaltres podem agafar i dir que aquí tenim un pes 1 i i aquí, fent aquesta descomposició del pes, podem dir que tenim un pes, un X. Vale? Aquí tenim un pes, un I, aquí tenim un pes, un I, aquí tenim el pes, un que s'ha descomposat, i el normal. Ara, com hi ha un coeficient de fregament, hem de dibuixar la força de fregament. Vale? Abans de dibuixar la força de fregament, perdó, aquí tindríem una tensió 1-2, vale? Una tensió 1-2 que serà la mateixa que aquesta tensió 2-1. Ara, jo he de dibuixar la força de fregament, però abans de dibuixar la força de fregament m'haig de plantejar aquest sistema, amb aquestes dues masses, si jo el deixo anar, cap a on evolucionarà? Cap a on evolucionarà? I jo, com aquesta massa és de 5 kg i aquesta massa és de 2, jo vaig... Bueno, jo dic que crec que el sistema evolucionarà de tal manera que l'acceleració del sistema anirà així. És a dir, que tot el sistema s'accelerarà en aquest sentit. D'acord? En aquest sentit. Correcte? Per tant, si el sistema s'accelera en aquest sentit i el sistema es mourà en aquest sentit. Per tant, la força de fregament que la dibuixo aquí, la força de fregament 1, d'acord, anirà en el sentit oposat al desplaçament. Per tant, la força de fregament 1, si el sistema es mou en aquell sentit, anirà en sentit contrari. Vale? Ja tenim dibuixades totes les forces, d'acord? Ja tenim dibuixades totes les forces, ja hem fet un impuls de centre. On creiem que el sistema s'accelerarà? Per tant, el que farem ara és aplicar la segona llei de Newton per tal de trobar l'acceleració del sistema. Vinga, si apliquem la segona llei de Newton al sumatori de totes les forces, és igual a la massa per l'acceleració. Si continuem, quines forces hi ha en aquest sistema? Hi ha un pes d'X1 més un pes d'Y1 més una normal 1 més una força de fregament 1 més una tensió 1-2 més una tensió 2-1 més un pes 2 i tot això és igual a la massa total del sistema per l'acceleració. Tenim un PX1,
una normal U, tenim una força de plegament U, tenim una tensió U2, una tensió 2U, un pes 2, i tot això és igual a la massa de tot el sistema multiplicat per l'acceleració. Vale. Quines forces jo puc eliminar? Jo puc eliminar les tensions, perquè són parells de força acció-reacció. Jo puc eliminar el pes I, U i la normal U. Per què? Perquè seran iguals i perquè estan diguem-ne, perpendicular a l'acceleració. Com la normal U i el pes I, U són forces que són perpendiculars a l'acceleració, d'acord, les podré eliminar. De tal manera que ara, recordeu, ja no poso vector, poso mòdul, ¿vale? Per tant, recordeu, tot el que tingui el mateix sentit que l'acceleració va positiu, tot el que tingui sentit contrari va negatiu. Quines forces tenen el mateix sentit de l'estima eliminant i de l'ombra que queda? Quines forces tenen el mateix sentit que l'acceleració? Doncs P2. Només el pes 2 té el mateix sentit que l'acceleració. Per què? Perquè la força de fregament U i el pes U I tenen sentit contrari. Per això mateix les poso negatives. I tot això és igual a la massa per l'acceleració. Recordeu que quan hem eliminat les forces, vale, que no actuen a X o que són parells d'acció-reacció i de vectors per tema mòduls, les forces que tenen el mateix sentit que l'acceleració positiva, les que tenen sentit contrari, negatives. Vale? Jo puc continuar de la següent manera. El pes 2 serà la massa 2 multiplicada per Y. El PX1 serà M1 per Y per sinus alfa. La força de fregament U serà el coeficient de fregament cinètic per la massa U per Y per cosinus d'alfa. Vale? I tot això, ho poso aquí, tot això serà igual a la massa per l'acceleració. Vale? Tot això serà igual a la massa per l'acceleració. Però és tot això. PUX o PXU és tot això. Vale? I la força de fregament? I la força de fregament U és tot això. Vale? Per tant, si jo aïllo, l'acceleració a què serà igual? L'acceleració serà igual a M2 per G menys M1 per G per sinus d'alfa menys quan G de fregament cinètic per M1 per G per sinus d'alfa i tot això serà igual a la massa total del sistema. L'únic que hauríem de fer és substituir aquests valors aquí, vale? Substituir aquests valors aquí. Si ho fem aquí sota, l'acceleració a què seria igual? A 5 per 9,8 menys la massa U quan val? 2 per 9,8 per sinus de 30 menys 0,2 per 2 per 9,8 per cosinus de 30 i tot això serà igual a què? A la massa total del sistema. Quan va la massa total del sistema? Serà 5 menys 2. Vale? 5 menys 2. D'acord? I si jo faig això, l'acceleració que resulta serà igual a, operant tots aquests números, 5,115 metres partit per segon al quadrat. Aquest és el resultat de l'acceleració del sistema, que si jo ho expresso en notació científica, seria 5,115 per 10 a la 0 metres partit per segon al quadrat. D'acord? I d'aquesta manera jo he aconseguit calcular l'acceleració del sistema.
se empieza a meter partidas sobre la puerta, ¿vale? Para romper es tumbar la tensión dada corta. ¿Cómo vas para tumbar la tensión dada corta? Recordemos el tema que explicar en clase. Más que quizás no es alguna parte del sistema, ¿vale? Y no es su aquesta parte del sistema. No es aquesta parte del sistema de aquí. ¿D'acord? I aquí, la segona llei de Newton, aquesta part del sistema, on només està implicada la massa 2. Però recordeu que l'acceleració del sistema és comuna a totes les parts. ¿Vale? Si ja tenim la segona llei de Newton, el sumatori de forces és igual a la massa per l'acceleració, però només em fixo en aquesta part del sistema. El sumatori de forces d'aquesta part, quines forces hi ha? Hi ha una tensió 2, 1, més un pes 2 és igual a la massa 2 per l'acceleració. Vale? Molt bé. Ara què faig? Ara què faig és el següent. Agafo i trec el vector per passar a mòduls. I recordeu, tot allò que té en aquest sentit que l'acceleració serà positiu, totes les coses que tenen sentit contrari a l'acceleració, negativa. L'acceleració té aquest sentit. Fixeu-vos que el pes i les dos i l'acceleració tenen el mateix sentit, la tensió no. Per tant, això serà pes 2 menys tensió 2-1 és igual a la massa 2 per l'acceleració. Vale? Per tant, jo puc aïllar això i dir que la tensió 2-1 serà igual al pes 2 menys la massa 2 per l'acceleració. Si jo desenvolupo aquesta expressió, el pes 2 serà igual a la massa 2 per 10 i això és N2 per acceleració. D'acord? Fixeu-vos que això d'aquí és el mateix que això d'aquí. Per tant, ara hem de fer posar números. Tensió 2-1 és igual a la massa 2, sí, per 10, 9,8, menys quan va la massa 2? Sí, multiplicat per l'acceleració del sistema, que és 5,11. Si jo faig això, el resultat és 23,400, 23 newtons. Vale? El resultat, si jo l'expresso en notació científica, serà 2,342 per 10 newtons. Vale? I fixeu-vos com la tensió són parells de força acció-reacció, hem trobat la tensió 2-1, però és que en veritat recordeu que la tensió 2-1 serà igual a la tensió 1-2. Per tant, jo el que he fet al cap i a la fi, com la tensió 2-1 és la mateixa que la tensió 1-2, sempre la tensió entre cossos, però no hi ha un cos partit en una corda, és la mateixa, el que he fet és trobar la tensió de la corda que